Soc Josep Mouden, però els meus amics em diuen Josep. Fa 6 anys, els meus pares van deixar-ho tot a Marroc per a vindre a viure a un poble valencià anomenat Bétera. Quan arribarem ací, la primera cosa que em va cridar l'atenció van ser les altes muntanyes que l'envolten, plenes de pins i pedres de rodent. El seu nom és per a mi el nom de la meva segona llar. Sempre que mire la Serra Calderona, recorde el Turo Chaquesaní, la frontera entre el meu país, Bolívia i Xile. Jo era molt xicotet quan vam vindre a Bétera, i no ho recorde, però els meus pares m'han mostrat moltes fotografies. A classe de geografia vam estudiar les característiques de la Serra Calderona, i encara que és prou diferent a les muntanyes sud-americanes, la Calderona té un encant particular. Està plena de camins, de llocs secrets, d'històries i de llegendes. La seva vegetació és rica i variada. Quan érem petits, en primavera els meus pares ens portaven a passejar per les immediacions. Algunes vesprades berenàvem a alguna font. Hi ha moltes en aquest lloc. Una vesprada d'estiu, la font del Marge, rodejats d'eucaliptus i amb el so de la font al fons, la meva iaia ens va contar la història de Maria la Calderona. Ixe és el meu nom. Vaig ser una gran actriu del teatre al segle XVII. Malauradament, la meva carrera es va truncar quan vaig quedar embarassada del meu amant. Una situació així era terrible per a qualsevol dona, però per a mi fou encara pitjor. El meu amant era Felip IV, el rei d'Espanya. Jo, Maria la Calderona, era mare d'un bastard. Com a conseqüència d'aquest fet, vaig ser obligada a ingressar en un convent. La vida es va tornar un infern. Jo sempre he sigut una dona lliure. Per això em vaig escapar. Sola, desesperada, no vaig tindre més remei que eixir a buscar sustent. Els camins per on anàvem quan trobàrem a Maria ja no ens donaven res. Estàvem a punt de deixar el nostre ofici. Es pot dir ofici a saltar els caminants dels mons? Però amb ella tot va canviar. Ens va ajudar en tot el que feia falta. A canvi, nosaltres la protegíem de tots els perills. El que fem no està bé, però la societat no ens vol. És l'única forma Sobreviure als camins és molt dificultós. Fa molt de fred i es passa molta fam. El sol t'ofega en estiu i en hivern no pots moure ni les mans. Fem nits en una cova, però quan caminem per les sendes, quan eixim a comptar les estrelles del firmament, en aquests moments ens sentim lliures, lliures. Quina paraula més difícil de conjugar al llarg de la història, i més en el cas de les dones. En cridar l'atenció que mai es parlen dels seus noms als llibres. Avui hem estudiat alguns exemples a classe. La mestra ens ha dit que abans les dones sols servien per a mares o monjos, que no tenien veu i que havien de fer tot el que deien els seus homes. Per això no podien dedicar-se a pintar, escriure, inventar. La història, com les no puc muntanyes entendre on tanta visc, injustícia. pareixen interminables des dels ulls d'un adolescent com jo. Però ara les coses estan canviant. Han de canviar.